Tercer lloc, Castellers del Poble Sec. I empat al primer lloc, Castellers de l'Alt Maresme i Castellers de Castelldefels. Soc el Benet Iñigo, ara faré de segon el 7-7 aquí al concurs de Tarragona, però la sessió de Torredembarra, i vaig de segon a la regla de l'enxaneta, que és la Joana. Iniciem la tercera ronda. Els Castellers del Poble Sec intentaran el 7-7. Colla, podeu començar el vostre castell. Contrafort, Àngel. Agulla, Laura Conte. Gràcies. Agulla del Mauri. Regla Mont, Carme, Eduard, Enric. Laterals putejats per la seva dreta, Abel de la Torre. Va, per feina, nois. Fort, Benet. Moltes gràcies, company. Toca portar les ulleres de tot. Avui sí, avui farem espectacle. Home, sí que pot ser un espectacle, aquest castell, ja t'ho dic. És un drama, aquest castell. És un drama. És un drama perquè està posat tothom a molts llocs. Tothom va molt goig. Sí, sí. Ens penalitzaran per tardar, eh? A continuació, els Castellers de Figueres intentaran el 2-7. Hem tardat massa. Bueno, abans hem fet peu desmuntat. Què ha passat aquí? Doncs que hem tardat massa. A continuació, els Castellers del Poble Sec intentaran el 7-7. Esquerra. Dreta, flip. Colla, podeu començar el vostre castell. Vale, vosaltres dos us heu d'obrir. El Quim Roy hauria de fer un pas endavant. No, esquerra, en tot cas. Quim Roy, pots anar un palet a l'esquerra? Flix, has d'obrir un palet. Vale, tanquem. Agulles, primeres. Tranqui, laterals. Dret. Vale, perfecte, nois. Nero, obre. Cara dreta, Josem. Tranqui, Beni, tranqui. Beni i dreta, no em dongueu res, Cesc. M'esteu empenyent. Esteu tirant endavant, nois. No em tireu endavant. Concentrats tots, eh? Xavi, no el tanquis. Quinelo, no el tanquis, eh? Ah, estem bé, estem bé. Aquí quiets i ja està. Lateral esquerra, no em tiris endavant, sisplau. Doncs aquí quiets ja, vale? Pots pujar-me a la dreta? Ah, aquí, guai. Va, Naia, som-hi! Esquerra un palet. Un pel. Vale, aquí. Vale. Xavi surt. Esquerra. Dreta. No vinguis cap a mi.
Deixa'm venir Marta de genolls. El pájaro. Aquí. Menys primeres! Nenos, deixeu-me anar enrere! No t'estiris. Xavi, no marxis, sisplau. Va, que ja ho tenim. Ja ho tenim, hòstia. Va, Benet, va! Agulla! Agulla! Bé, bé, Benet, bé. Avall, terços, avall. Avall ràpid. Va, ràpid, fort! Va! Bé, bé! Va! Gràcies a tothom, Oh, tio! Oh! Ben currat. Un puto drama, tio. Oh! A continuació, els castellers de l'Alt Maresme intentaran... L'hem suat, L'hem suat. Amb Benya Castellana. Conya, podeu començar el vostre castell. Sí, fixeu-vos en les ulleres que porta el Benet Íñigo avui a segon d'aquests castells, dels 3 castells de fet que han fet avui els castells del Poble Sec. Benet, molt bon dia. Bon dia. Primer de tot, actuació finalitzada, per tant, feina feta ja avui dels castellers del Poble Sec. Sí, ara a la colla hem de ser conscients del nivell que tenim avui en dia. Avui en dia, doncs, malauradament, entre cometes, el nostre nivell és aquest, és el 5 de 7, és el 7 de 7. Castells que més hem de treballar, no els tenim solvents i estàtics com els teníem fa uns anys. I bé, veníem a fer això, hem fet això, i ara a gaudir de la jornada. A gaudir de la jornada? Bueno, explica'ns aquestes ulleres que portes, veig la càmera, just aquí al mig. Explica'ns una miqueta què consisteix aquest projecte del castelloscopi i què fa que portis avui aquestes ulleres. Doncs el castelloscopi és un projecte molt xulo que vam engegar ja fa uns anys per part d'un grup de gent de la colla, que és un castell de pantalles. I llavors, és un castell amb una estructura metàl·lica amb tot de pantalles, recreant un castell, i a cada pantalla hi ha el que veu la persona que està en aquella posició. I no només la gent que puja del tronc, sinó que també hi ha la pinya. Per tant, s'hi veu com viu un castell una crossa, com ho viu un lateral, com ho viu un vent. I és molt interessant perquè no només t'ensenya, no?, i et serveix per veure el castell des d'una altra perspectiva, sinó que a més també hi ha un punt social, a més de veure el castell, la persona que surt explica doncs, a què es dedica, quina edat té, per què fa castells, i llavors et serveix per veure la pluralitat de visions quan fan un castell i de la pluralitat que hi ha dins les colles. Un projecte transversal, llavors. Sí, i tant, i tant. I la veritat és que ha tingut molt d'èxit. Va guanyar un Premi Ciutat de Barcelona, ara està exposat a Sabadell, ha anat rolant per diferents instituts del barri i escoles que és el que volien també fer difusió del món casteller, i estem molt, molt satisfets de com ha anat. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta gran explicació del projecte del castelloscopi, Benet, i a disfrutar del que queda de diada. Gràcies, felicitats a vosaltres per la transmissió.